Deixeu-me que us ensenyi la ciutat de Barcelona. Sí, ja ho sé, ja l'heu trepitjat centenars de vegades, però no aquesta Barcelona. Avui descobrireu una Barcelona plena de riqueses artesanes. Joiers, lutiers, fotògrafs, però també tindreu l'oportunitat de conèixer la feina dels artesans contemporanis. Des de Gràcia fins a Ciutat Vella recorrerem tallers i botigues plens de màgia. Sí, ja ho sé, no podem deixar fora el poble espanyol. Prepareu-vos per veure la ciutat amb una mirada nova, la mirada artesana.